Hola, peques, bon dia. Avui anem a jugar a un joc que es diu El detectiu o El detective. Vamos a necesitar estos materiales: una bandeja de cristal o de plástico transparente con un poquito de agua y colorante. Yo he elegido, como veis, el colorante de color azul y le he puesto también un poquito de negro para oscurecerlo. Cuanto más oscuro, mejor, para que no se vea lo que hay debajo. También vamos a necesitar un folio de papel y un rotulador para escribir palabras o en este caso nombres. Como veis, están ahí todos vuestros nombres. Esto lo va a escribir un adulto, ¿vale? Para que vosotros no sepáis dónde está cada uno de ellos. Tendréis que buscarlos como detectives. Y después también escribiréis un listado, esto sí lo podéis hacer vosotros, con todos los nombres de la clase y un cuadradito al lado para ir tachando los que vais encontrando. Bueno, pues para hacer esta actividad, lo primero, según el tamaño de vuestra bandeja, tendréis que colocarla encima del folio. La mía, como era más pequeña que un folio, la he colocado encima. He dibujado el contorno que veis de color morado y eso significa que tenía que escribir todos los nombres dentro de esta figura que se ha formado con el tamaño de mi bandeja. Además, los he escrito en el mismo color del agua, de color azul, para que así se camuflen en el agua. Bé, doncs ja tinc així la meua safata col·locada damunt del full de paper i el meu llistat amb els personatges més buscats, perquè no és per res, però ja fa molt que no vos veig. On vos amagueu? Així que vaig a començar la meua feina com a detectiu i necessitaré la meua lupa, que serà aquest got. Puc gastar-lo de dues formes diferents, cap a baix o cap amunt. Mireu, anem a provar cap a baix, a veure què passa. L'apropem i mireu, ahí tenim un nom. És el nom de Silvio. Però què passa si col·loquem el got aixina? Pues que fa lo que es diu l'efecte de les ulleres de cul de got. Com diu la mateixa paraula, ja podeu veure d'on ve aquesta expressió. Vale? Aixina que anem a fer-ho millor, vos recomano fer-ho de l'altra forma. Vaig a eixugar el got. Vale, aleshores anem a col·locar el got en la seva posició normal, cap amunt, en el cul a la safata i l'arrimem. Vale, ahí teníem a Silvio, que ja l'havíem localitzat abans. Aleshores em vaig al meu llistat i busque a Silvio. Així està, trist, tras, atrapat. Continue menejant el got per a buscar a la resta. Mireu, així tenim a Iris. La busque al llistat i una altra xiqueta atrapada. Menege cap ací. Ací tenim a la senyoreta Virginia. Amb la ve baixa. Ací la tenim. I atrapada també. Anem a per un altre. I ahí està Pepe. Que no t'escapes, Pepe. Ja eres meu. Anem a per un altre. Per ací, per ací. Mireu! Volia escapar-se i sin per ahí per la voreta, però no. Àlex, tu també estàs atrapat. Continuem menejant el got. I ahí tenim a Laura, amb la L. Tris, tras. Per ací tenim un nom prou llarg. De qui serà? Victòria, també eres meua. I per ací, amb la G del caragol, tenim a Guillem atrapat. No us preocupeu que esteu tots, eh? No s'escapa ningú. Mireu, ahí tenim a el senyor Eliam. On estàs? Busquen el llistat. I ací, tachat. Qui falta? Falta Vicent, falta Leis, falta Ethan, falta Alicia. Els més esvarosos de tots, però no vos preocupeu que els agafarem. Mireu,
Ahí tenim. A Lakes. Tristras. Anem a per un altre. Ethan. Atrapa també. Tristras. I en queden dos. Vicent i Alicia. Qui serà el més esvarós dels dos? A veure per les voretes. Ai, volies escapar-te, Vicent. Et tinc. Vaya, vaya. Alicia. On estàs? On estàs? Que vaig a per tu. Ai, que també volia escapar-se per el cantonet. D'això res. Bé, pues ja he fet la meua faena com a detectiu i he agafat a tots els personatges buscats. Ara és el vostre torn. És superdivertit, aixina que... Vinga, ànim! Ja en compteu. Adeu! Por cierto, podéis hacerlo con los nombres de la clase o con los de vuestros familiares, o también buscar aquellas palabras que más os apetezca. Así que vinga, detectius, a la faena que teniu una misión que complir. ¡Shh!